A Santa Eulària, la penya esportiva només va celebrar aquest bon gol de Cristian Terán, que engalta un xut en la cama esquerra al minut 38. La victòria va ser merescuda i el marcador curt, perquè els locals varen tenir moltes ocasions. Per unes vegades el porter del Binissalem i d'altres, els pals, varen evitar una ferida més grossa per als del Reguer. Situaciones de largueros, de palos, no sé, hoy era un partido yo creo que para haber ganado más cómodos porque el partido se hizo bueno. La nota negativa per als locals va ser l'expulsió de Winde per una vermella directa quan faltaven 10 minuts per al final. En 5 victòries consecutives viatjava l'Alcúdia a Sant Rafel, però els eivissencs varen golejar sense pietat i en Juanfran com a protagonista absolut. En 10 minuts el davanter va tenir temps de marcar 2 gols. 10 minuts després es va lesionar i encara la primera part el seu substitut, Ander Franco, va sentenciar el partit amb el 3-0. Enric va fer el 4-0 definitiu. L'Alcúdia continua en zona de play-off. Yo creo que la diferencia de otros partidos ha sido la definición. Hemos tenido las dos primeras, hemos metido 2 goles y el partido pues, se ha puesto mucho más fácil. El Rolot Molinar és una de les revelacions de la temporada. Victòria al camp del Mercadal en gol de Pedro López. Els de Lluís Vidal varen tenir infinitat d'ocasions, però la pilota no va voler entrar. No bon joc, perquè són ganes de dir que han jugat bé, però sí que has tingut, doncs, quan demanen uns 5 ocasions de gol molt clares, no? Dissabte, el Poblense es va reafirmar en la primera posició en la victòria per 2-0 contra el Llocetense. El Felanitx es va imposar per 1-0 davant un Formentera, que per ventura ja tenia al cap el partit de dimecres contra el Sevilla.